sentiment. Lluís Maria, tu estàs aquí, No. No, és que és el... Què és, en Ginac? Que s'ha de seure allà? Home, clar. Xirinac, fes el favor. T'has de seure allà, és un càstig. Bé, bona nit. Gràcies a tots per venir. Soc jo? Sí. Avui tenim l'alegria i la il·lusió de presentar un projecte de l'Escola Finali, en el qual ja portem gairebé 9 mesos. És com un fill que ja està a punt de néixer. Aquesta idea va sortir d'un somni d'una nit d'estiu, una mica. Vam rumiar el mes d'agost perquè dintre de la Fundació Tercera Via de l'Estudi General es va preparar el projecte de l'Escola de Política Randa. Llavors jo i uns altres amics van comentar la possibilitat d'agafar totes les idees de l'Agustí i donar-li una mica més de serietat i això. Llavors hem estat aquests mesos treballant i com a eina de treball hem estat elaborant aquest llibre que es va publicar fa 11 anys i llavors l'hem tornat a editar. Això ha sigut una mica una excusa per anar fent boca, anar fent feina i mentrestant hem anat estudiant i mirant quina finalitat hauria de tenir l'escola. Jo he fet aquí uns quants apunts que si després voleu repartir, a part del catàleg de publicacions que en principi tenim intenció d'editar, hi ha la finalitat de l'escola. En primer lloc, estem molt interessats en tot el tema aquest del sistema monetari i ens agradaria promoure un debat, ja ho he explicat millor aquí, sobre la importància que té el sistema monetari en la societat actual i la seva importància en la transformació social. I els altres punts és muntar una biblioteca, promocionar i divulgar temes d'ecologia, etc. I sobretot, a curt termini, crec que l'activitat bàsica serà totes les teories de l'Agustí que es van editar al Centre d'Estudis Joan Bardina i que tant el Lluís Maria com la Magda, el Martí i més gent han contribuït a difondre i a treballar aquests temes. Tenim una mica l'experiència d'altres entitats, des de, per exemple, l'Ateneu Enciclopèdia Popular, en el qual el Juanjo, jo i altres havien col·laborat en fer exposicions, conferències, després tot el que havíem fet al Bardina i últimament l'experiència acumulada de CoConcert i de la Fundació Tercera Via. Llavors, a curt termini ja dic, estem en la línia de fer una sessió molt petita però que d'alguna manera tingui la tradició, una part llibertària i militant, en el sentit de que la gent que col·laborarà no serà gent voluntària i que compartirà les estones lliures i que tingui ganes de fer coses i no hi haurà, diguéssim, gent alliberada en l'activitat de l'escola, en principi. Tampoc no volem fer campanyes de soci ni res perquè pensem que en el moment que estem no és necessari i per una altra part, si de cas, a través d'alguna fundació o alguna ajuda pública sí que en demanarem alguna ajuda. A part d'això, jo vull fer una cosa molt curta, com que a vegades més val una cançó que 1000 paraules, em sembla que el Joan ens posarà una cançó que ens explicarà tot el que jo volia dir i que no he explicat. Això trigarà uns quants segons, després li demanaré a l'Agustí que ens expliqui aquest... No ho fem per fardar de mitjans tècnics, és que simplement és una idea que es va donar al Lluís Maria fa temps en una de les seves conferències i nosaltres l'hem pescat.
No, és que no falla la tecnologia, és el treballador, és l'empleat. La tecnologia no falla mai, el tecnòleg. Si no, ja aniré jo. Bé, jo després li deia que li demanaré a l'Agustí que expliqui si és veritat això que va conèixer al Finali o era una artimanya una mica per tenir una certa... En Finali és un resultat de la meva imaginació. El que passa és que va existir. És que jo I crec és el que em sap greu. En el fons jo crec que era una artimanya per seduir a les dones boniques. Tot el que ell em va ensenyar podria dir que jo m'ho he inventat. És a dir, en Finali va ser un gran desordre en la meva vida. En el sentit que em va donar idees noves. Bueno, tot comença perquè un obrer del meu pare que es deia el Jesucrist de la... Bueno, li deien el Jesucrist de la Rambla del Poble Nou, em va dir un dia, mira, m'ha dit el teu pare que t'enviarà a l'estranger. Diu, quan tu estiguis allà, diu que la gent potser estan una miqueta més oberts que aquí, diu, estudia força. Diu, per aviam, si ets capaç de saber com realitzar els nostres ideals. Diu, perquè a Icària, evidentment del Poble Nou, que ara l'han fet molt bé, diu, d'ideals, diu, en tenim el cap ple. Diu, els ideals no serveixen de res si no es troba la manera de posar-los en pràctica. Aquí va començar la meva vocació de llibertari. Vaig anar a França, vaig estudiar èquits, i un dia a Toulon, tot en sec, vaig veure un cartell que deia «Le rôle du financier dans la cité». Aleshores vaig entrar-hi, encara que m'havia escapat del liceu, i havia de tornar, però vaja, vaig dir, ja m'arreglaré. I aquest bon senyor Finali... Espera, Agustí, que igual volen escoltar la cançó. Nunca perseguí la gloria, ni declaré la memoria de los hombres míos. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de amor. Me gusta verlos bien parecer, de soledad volar, bajo el cielo azul templar, súbitamente quebrarse. Nunca perseguí la gloria. Caminante, son tus huellas el camino de nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Hace algún tiempo en ese lugar donde hoy los bosques se visten de espinos, sonó la voz de un poeta gritar: caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe, verso a verso. Murió el poeta lejos del hogar, que cubre el polvo de un país vecino, al alejarse viejo y llorar. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe, verso a verso. Cuando el jilguero no puede cantar, cuando el poeta es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso. Bé, Bé,
La culpa la té aquest bon xicot perquè ens ha dit que cantarien una cançó i jo he pensat que era una música de fons, perquè ho han engegat massa tard. Bé, doncs vaig escoltar en Finali que ens va explicar que Josep, banquer i ministre del faraó, havia donat una prosperitat a Egipte enorme comprant blat. I va explicar molt bé que comprava el blat amb diner inventat. I al cap de 7 anys va dir, ja no compro més blat. I va venir les 7 vaques magres. Llavors jo li vaig, com que ningú volia xerrar, perquè va dir que aviam si hi havia una contradicció, no, una contradicció no, com se'n diu d'això? Bueno, un contradictor, i jo em vaig dir sí, dic, les 7 vaques grasses ens ho ha explicat molt bé, però faci el favor d'explicar-nos les 7 vaques magres. Aleshores eren 8:45, tothom se'n volia anar a sopar, perquè a França se sopa a les 8, i en final li va dir, diu no, el meu contradictor, diu no el veig. Vaig posar sobre una cadira i com que portava pantalonets curts, tothom es va posar a riure i va ser la primera vegada que en final em va fer caure en ridícul, però soc ridícul de mena. Llavors va dir, bueno, vagi-se'n tots a sopar, diu que jo ja m'encarrego de cantar. Em va invitar a sopar, em va tornar al Liceu molt tard, però quan jo tremolava una miqueta d'aviam què em passaria, amb els directius, em va dir no et preocupis, diu quan jo digui Finali, diu tots baixaran. I sí, va baixar la provisor, tothom va baixar a saludar en Finali. Bueno, aleshores no vaig tenir més tractes amb ells, alguns mots de felicitació, fins que vaig anar a l'escola de química de Mulhouse. Doncs quan anava a París, doncs, perquè hi vivia el meu tio, l'avisava per telèfon i em deia ara puc, ara no puc, vine, etc. I a poc ell em va explicar tot el sistema esotèric dels banquers i em va dir que l'esoterisme dels banquers venia de feia 10.000 anys. I jo m'ho escoltava, però em pensava apartament que eren imaginacions en Finali. Però després, un dia vaig trobar en Investigació i Ciència un estudi de la Denise Schmatt-Besrat que deia el mateix que deia en Finali, però en Finali ho deia segons les tradicions dels banquers, ell deia jueus, no? Les tradicions dels banquers, i aquesta Denise Schmatt-Besrat ho explica segons documents històrics. En Finali era un home molt especial. Per exemple, tenia un cult terrible, a la seva dona, que s'havia mort alguns anys abans. Formava part de la FAI, Federació Anàrquica Internacional, no confondre, Federació Anarquista Ibèrica. I aquesta gent de la FAI tenien la manera de veure les coses de la Lliga Hanseàtica. Primer, viure. Segon, filosofar. I tercer, si es pot fer alguna cosa. La realitat és que no feien res. A fora d'enviar algunes persones aquí l'any 36, que llavors em vaig donar compte del seu cinisme, perquè si la policia d'aquella gent detenia una persona d'importància per ells, s'arreglaven per fer-la sortir. Però si era un pobre desgraciat, el deixaven i passés el que passés. Bueno, eren intel·ligents, eren cínics, eren això, eren allò, el més enllà. Ara, a mi em va obrir l'esperit amb aquest com canviar les coses. Ell deia que estava d'acord amb el sistema en el punt de vista pràctic, però el punt de vista filosòfic no, perquè ell distingia el diner privat i el diner comunitari. I el diner comunitari, diu, és ben senzill. Els banquers s'han arreglat per posar-se a la butxaca. Diu, privatitzar el diner comunitari sense que el diner comunitari arribi a la societat. Diu, és per això que els banquers són tan rics. És a dir, l'invenció de diner és el sistema d'enriquir els bancs. Ara hi ha bancs que ho saben fer i bancs que no ho saben fer. I ell deia, diu, cada vegada que un banquer s'equivoca es fa inflació, perquè en lloc de dirigir el diner comunitari al consum o a la inversió, ho dirigeix a altres coses. Diu, mai
es fa inflació els salaris que es donen a la gent que produeixen. Diu, es fa inflació perquè el diner comunitari és desviat del que hauria de fer. Diu, i quan un banquer s'equivoca? Diu, és molt fàcil, en lloc de fer inflació es fa deflació. Diu, i llavors, diu, potser sí que alguns rics se n'aprofiten, però la realitat pura i simple és que tothom rep bufetades. No? Això és l'explicació que ell em donava de la inflació i deflació, i jo m'ho mirava i deia, potser sí que sí. Ara la realitat, jo el que li agraïa més a aquell temps eren els bons sopars que em donava. Però mira, això són coses de l'altre món. No? El que cal entendre és que verdaderament ells, filosofant, sabien el que es feien. Ara, al punt de vista pràctic, feien el que tothom fa, és a dir, aprofitar-se del sistema. Ara, una expressió d'ell és que la gent no són ni bons ni dolents. L'home no és ni bon ni dolent. Diu, el que és dolent, diu, és el sistema instrumental. Si l'instrument és dolent, diu, un bon fuster, diu, no farà mai res de bo amb instruments dolents. Diu, i per això contínuament els fusters perfeccionen els seus instruments. Diu, i amb la moneda, diu, no s'ha perfeccionat res. Diu, des de fa 10.000 anys està exactament on estava. No? I amb això jo crec que tenia raó. Ara bé, va començar els meus maldecaps, perquè a l'explicar això, com que ja era considerat com un xerraire impenitent i un èquits, no? Doncs ja tothom va dir, mira, aquest Agustí està més boig que una cabra, deixeu-lo estar amb un racó, i etc. Per donar a conèixer això, fa 2 o 3 anys demanava 2.000 milions de pessetes, avui dia en demano 4, no? Perquè si això s'ha de fer conèixer en petit comitè, el més desar i anar-se'n. Ara, com que té la fe, ha creat l'escola final. I, repeteixo, em sap molt greu que al final hi hagi existit, perquè, si no, tota la glòria seria meva. Ara ja no puc demanar res. No puc demanar res ni del fracàs, ni del fracàs. Bueno, ja he dit. No sé si tu, Lluís Maria, volies comentar alguna cosa. Espero que en la litúrgia que ha muntat el Miquel ens ara em toca oficiar a mi, i direm alguna coseta una mica al·lucinatòria. Cap a l'alta de mitja, el que havia estat la Magna Grècia, que era el sud d'Itàlia, la Calàbria, la Púlia, la Sicília i tot això, que havia estat un dels llocs de màxima saviesa de l'antiguitat, havia quedat envaïda primer pels ostrogots, després pels visigots, després pels vàndals i finalment pels normands o pels vikings. I van passar una edat mitja fosca, al principi bàrbara, i sempre que hi ha aquesta incidència en la barbàrie neixen cantars de gesta, epopeies, mitologies, de paradisos perduts, de meravelles perdudes. Coneixem les de l'Índia, les de Grècia primitiva, de l'Homer, l'Odissea i la Ilíada, coneixem les gestes alemanyes del Valhalla i de les Valquíries i tot allò, coneixem la taula rodona dels cavallers de la taula rodona i el rei Artur dels anglesos, la chanson de Roland dels francesos, el cantat del Nil Cid, etc. El Mediterrani, que és una cultura que quasi és una nació, doncs hi ha una espècie de mitologia que es va escriure llavors, allà a la Magna Grècia. Aquesta mitologia se'n diu corpus hermeticum, és a dir, el cos hermètic. La gent, la paraula hermètic, la interpreta com una cosa tancada. Aquí hi ha una cosa sobre ell, una empresa que té unitat hermètica, una cosa així, és un lloc que fa fred, que és una cosa tancada, que fa fred. Doncs això s'ha descobert ara, que es va fer llavors, perquè aquest corpus hermèticum s'atribueix a una antiguitat impressionant de 100.000 anys enrere, o que sigui, que s'havia escrit a l'Egipte, per això és l'epopeia aquesta, no? La mitologia aquesta, que s'havia escrit a l'Egipte, que es considerava la seu més original de la saviesa, i que a Egipte hi havia hagut un home que es deia un déu, un semidéu, que es deia Hermes.
l'Hermes grec és el que en llatí diem Mercuri. Hermes Trismegist, que vol dir 3 vegades magna, dir 3 vegades gran, el super Hermes, diríem ara, no? I que aquest havia desenvolupat una saviesa en l'antiguitat més remota, i que aquesta saviesa, que després se'n dirà la prisca teologia, que vol dir la primitiva teologia, que ell l'havia anat transmetent a savis posteriors, entre els quals hi havia hagut Moisès i Salomó, la reina de Saba, i Zaratustra, i Pitàgores, i Plató, i Filó d'Alexandria, etc. Tots aquests havien anat transmetent aquesta saviesa primitiva, i que en l'edat mitja aquesta saviesa era perseguida per l'Església i s'havia fet esotèrica. L'Agustí ha fet una referència a l'esoterisme bancari, no? Doncs, i aquesta saviesa durant l'edat mitja va ser amagada i perseguida, i a l'edat moderna torna a ressorgir. Els grans humanistes del Renaixement, sobretot de Florència, del temps dels Mèdicis, doncs tenen uns escrits meravellosos sobre el corpus hermeticum, com l'ha dit el Marsilio Ficino, i fa tots uns comentaris, etc. I va venir fins avui dia, no? Aquesta saviesa, l'Agustí, doncs, com que diu moltes mentides, una d'elles és que va existir al final, no? Doncs, no és mentida, al final va existir de veritat. Doncs diu que al final li deia que el Plató tenia una doctrina esotèrica, una doctrina amagada, diferent de la que consta en els diàlegs de Plató, encara que hi ha indicis en els diàlegs de Plató, hi ha alguns indicis. Al final hi escrivia, al final hi llegia grec directament, i, entre altres coses, llegia els diàlegs de Plató directament en grec. I li citava a l'Agustí quan era petit, quan es veu que encara anava amb pantalons curts, o una mica després, vaja, quan anava a Milús, ja tenia pantalons llargs, anaves amb pantalons de golf, llavors segurament, no, bueno, es queda de moda en un temps determinat. I aleshores, doncs, explicava que el Plató tenia unes doctrines, que les havia rebut, oi, que es transmetien oralment. Això hi ha una escola, es diu l'escola de Frankfurt, que encara ho diu això, que els escrits del Plató són exotèrics, els diàlegs. Són de propaganda per la gent de fora, però que les coses realment importants no les va escriure, sinó que les va transmetre oralment, i aquestes han anat passant en aquest corpus hermeticum, etc. fins avui dia. Hi ha alguns indicis en les cartes de Plató, en la carta 8ª, per exemple, que ell va anar realment a Siracusa a fer uns experiments, i com li van sortir o no li van sortir, etc. En tot aquest corpus, com que ve de molt antic, i a més avui dia a través de l'Eshman Besserat i d'altres coses semblants s'ha descobert que l'origen no és egipci sinó que és mesopotàmic anterior a Egipte, és a dir que a Mesopotàmia ja als 6.000, inclús als 7.000 ja comença a existir això, i després l'Egipte ho copia de Mesopotàmia. Doncs una de les característiques que hi havia era que ajuntaven amb una espècie de síntesi ben avinguda el que podíem dir la sacralitat, és a dir, el més profund de l'home, amb l'economia, que podíem dir el més utilitari i el més pràctic de l'home. I en les ciutats mesopotàmiques, en el centre de la ciutat hi havia un temple que al mateix temps era el banc, i moltes coses més. Era el magatzem dels excedents de producció, era el dipòsit de les mesures, de la longitud, del pes, perquè no hi hagués trampa. Es feia el mercat davant del temple, el mercat el controlaven, aixecaven acte notarial els escribes eren subministrats pel temple, els escrits comptables d'aquestes transaccions es guardaven en el temple, per tant la comptabilitat, els comptes corrents estaven en el temple, i per tant hi havia una simbiosi completa entre economia i sacralitat. I els sacerdots eren banquers, i això avui dia ens escandalitza terriblement, com es deia aquell, el cardenal Marcuse, no, bueno, és Marcinkus, oi? Que era un senyor que es dedicava al Banco de l'Espíritu Santo, etc. I ens escandalitza això. A nosaltres ens agrada ben separat una cosa de l'altra. Doncs en la saviesa primitiva aquestes dues coses anaven juntes. I anaven juntes amb un bon sentit de la paraula, és a dir, amb una intenció molt gran. És a dir, l'economia té les seves lleis, però té una influència decisiva en la societat, i si la societat és responsable, és ètica, és sagrada, és profunda, ha de posar unes condicions en aquesta economia i ha d'haver-hi unes relacions molt estretes entre una cosa i l'altra. I aleshores, doncs, això es perpetua. És a dir, és curiós, ell ha citat
el tros bíblic de Josep d'Egipte, que és un tros bíblic, per tant, paraula sagrada, no? En què explica com Josep d'Egipte doncs, especulava, oi? És a dir, el sentit esotèric de les finances, com ho has dit això? El sentit esotèric de les finances, has dit? Una cosa així, oi? Inventava diner. Bueno, doncs està explicat això en el llibre del Gènesi, oi? Doncs està explicada com s'ho arreglava Josep d'Egipte per això, i això els jueus ho han après molt bé. Aleshores, és curiós que l'edat mitja és quan se separa una cosa de l'altra, es fa maniquea a l'Església. I aleshores resulta que l'economia és dolenta i la sacralitat és bona. I aleshores s'ha de perseguir. I l'Església persegueix, per exemple, una de les coses essencials és el preu del diner. És a dir, no, és usura, és pecat posar preu al diner. El diner es deixa però no es pot cobrar interessos, que és el preu del diner. I aleshores els cristians tenen prohibit posar preu al diner i com que els jueus no tenen prohibit, els jueus s'hi van dedicar. I aleshores va resultar que la línia esotèrica de la banca va continuar en l'edat mitja perseguida doncs, a través dels jueus. I els jueus són els primers banquers i són els que traslladen l'esoterisme, la saviesa esotèrica primitiva fins avui dia. I no ens queixem de que els jueus són els amos dels bancs i dels bancs mundials, etc. Perquè és que els cristians els hi hem servit amb safata. I després ens enrabiàvem de que ens demanaven interessos i que ens escanyaven perquè ens havien deixat diners i esclar, volien que els hi tornéssim amb interessos. I aleshores doncs, s'organitzaven els progoms i les persecucions de jueus, que oficialment era per una raó religiosa perquè havien matat a Jesucrist, però la realitat és que estaven matant els cristians a interessos. M'explico? I aleshores eren odiosos i es perseguia molt. Doncs resulta que aquest Finali, el seu pare ja, que vivia a Hongria, i era un jueu, i el seu pare és el que va migrar d'Hongria fins a França i va fundar aquesta banca de París i dels Països Baixos. Altres jueus, un que es deia Meyer a Frankfurt, doncs va heredar els diners d'uns descendents de Sant Francesc d'Assís, uns pobrets, que tots els diners els recollien, els posaven en comú, i com que llavors tenien tants diners junts manaven més que ningú. I llavors els grans comtes, duques, marquesos, reis i emperadors cristians els van perseguir, van amagar els diners i van anar a parar a aquest Meyer, i aquest Meyer doncs, va fundar una banca. Aquesta banca es va estendre per tota Europa, eren jueus aquests també, i venien dels franciscans això, de descendents dels germans de la vida comuna, i són la família Rothschild, famosa, no? Un altre parent d'aquests Rothschild es deia Morgan i va emigrar als Estats Units, i resulta que al final hi s'entenia amb el Morgan i amb el Deterding, que també era un altre que estava amb el petroli, etc. I ells ja sabien totes aquestes coses i sabien la relació que hi ha entre lo social, lo espiritual i lo econòmic i lo financer. És a dir, la unitat perduda. Aleshores resulta que el pobre Cris de la Rambla, aquest pobret anarquista, s'ha quedat amb l'esoterisme, diguem-ne, social, espiritual, humanitari, etc. I al final s'ha quedat amb l'esoterisme econòmic, financer, cínic, etc. M'enteneu què vull dir? I aquesta separació és el mal. El mal és la separació aquesta. Aleshores jo espero que l'escola aquesta final ho torni a juntar tot això una altra vegada. És a dir, les dues coses les ajunti i les interrelacioni, per exemple, d'aquestes coses que posa aquí, doncs, per exemple, Precisions per un disseny de civisme, és un treball molt complet i molt llarg en el qual s'ajunten les dues coses, és a dir, es treballa el tema econòmic i s'estudien les implicacions i les conseqüències en la vida social, política, en el que l'Agustí diu la societat utilitària, la societat liberal o alliberat i la societat transcendent, que és la sagrada, no? És a dir, recuperar la saviesa primitiva, aquest corpus hermèticum primitiu, aquesta saviesa que arrenca des de la Mesopotàmia, és una finalitat preciosa, meravellosa, que tant de bo que l'escola final jo desitjo que aconsegueixi de tots saber si col·laborem. Acabo aquí. Bé, aviat acabarem. Després demanaré al Jesús Lizano que faci unes poesies que s'havia promès. Jo tinc l'avantatge de que no sé parlar bé, amb la qual és una virtut perquè no és protagonista de res. Llavors jo crec que la idea de l'escola... Gràcies pel vici que em toca. Sí. La idea de l'escola és
ajudar a la gent que té coses a dir interessants i sobretot perquè tenim la gran sort de conèixer tant l'Agustí com el Lluís Maria. Van treballar i estudiar junts bastant temps i tant l'Agustí, que és un especialista en coses de sacralitat i d'economia, i el Lluís Maria, que s'ha especialitzat molt en globalisme. Sí, i haig de dir que el que al final és l'Agustí és a mi. És a dir, si al final li va desordenar la vida, perquè li va introduir moltes idees noves, l'Agustí em va desordenar la meva. Perquè em va introduir tot d'idees noves i tal, que m'han rejuvenit. Tu, per acabar... Quants anys tens? Ara 23. D'aquí 4 dies en tindrà 24 i serà doctor. Bueno, te'n burlis. Digues. Jo avui he triat, dintre del model que té el Lluís Maria, té 26 àrees, i jo he triat 2 que bàsicament són les que més m'interessen i són bàsiques. Aquí després, si voleu agafar algunes fotocòpies, són aquestes les que jo he triat. Ja no n'hi ha per tots, però bueno. Aquí n'hi ha 4. Sí, és que són la base i el nivell mig. Doncs, una mica he volgut simbolitzar aquestes dues columnes i he triat 2 àrees. Una, la del sentiment, generalment són coses que no expliquen a les universitats i tal, però que, segons dius tu aquí al sinònim, és el coratge, l'empenta, l'energia interior, la força, l'amistat, i que el sentiment és el que aguanta el subjecte, l'individu. Això és una de les columnes que per mi qualsevol projecte social ha de tenir en compte. Si no hi ha una força, una empenta, un coratge, una energia interior, difícilment les coses s'aguanten. I això que està en el nivell individual ho poso com a l'altra columna, l'amor, que és el que aguanta el noument, la unitat profunda i misteriosa de tot l'univers. Això se'ns podria explicar potser millor el Lluís Maria, perquè ell sempre diu que... A veure, explica tu això de la teoria de la relativitat, que dius que és l'amor el que lliga els planetes i no és la força d'atracció. No és que no sigui, és que la força d'atracció és l'amor. Bueno, aquí, aquestes 2 columnes que ha triat ell, diguem-ne, es completen amb 2 columnes més, i són les 4 columnes, diguem que donen tota la volta. I les altres columnes són les que en la civilització occidental doncs, sempre estan damunt la taula. Una columna és la columna de l'observació sensible, que és l'experiència, que funda els fenòmens. I això, l'empirisme, és la base de les coses occidentals. Tot el que es capta pels sentits i es prova per l'experimentació és vàlid, va a missa, diguem-ne, i el que no. Això és una columna fonamental. I l'altra columna li poso el signe i l'objecte, és a dir, les coses, els objectes, no?, en tant en quant valen, és a dir, inclús el jo el mirem més com una identitat que no pas com una sorpresa. És a dir, aquí en la columna aquesta el subjecte està basat en el sentiment, però normalment doncs, mirem les persones com a coses, és a dir, l'home objecte. Quan diem que jo sóc constant, que tinc el mateix cognom sempre, que visc en un lloc determinat, el carnet d'identitat, és a dir, i tots fem un esforç desastrós d'identificar els altres, d'uniformar-los, de tenir un clitxé, de tenir un cartellet, i de dir, ja sé qui és aquest, ja sé qui és, quan en realitat una persona és el que no sabem qui és, i si no, no és persona. És a dir, que objectivem tot, allò que diuen la mujer objeto, pues l'hombre objeto igual. Una persona la classifiquem no per la sorpresa, sinó per la constància. Aleshores, entre el fenomen i l'objecte es delimita tota la cultura occidental. Llavors, això és precisament tot el contrari, això ho ha triat ell, no ho he triat jo. Ha triat ell precisament aquest contrapès, oi? El subjecte per una banda, més enllà, tota experiència necessita un experimentador, no? Aquest és el subjecte, i aleshores tot objecte requereix un noumen, que és el fons profund dels objectes, que és el que fa que els objectes doncs, siguin el que són i rebin la força que tenen i la constància i tot això.
I aquí doncs, ell ha posat aquestes dues coses, no? I aleshores, doncs, així com a nivell de fenòmens les coses lluiten entre elles, és guerra perpètua, i uns se substitueixen als altres esdeveniments, el mercat, per exemple, doncs és guerra, però també ve dels animals, i de les plantes i dels minerals, l'antagonisme, doncs en lo profund és tot el contrari, és a dir, hi ha un amor universal, hi ha una confluència universal, hi ha una pau universal, etc., que és el que fa que les coses siguin comunió i no siguin guerra. Llavors ell ha insistit en aquests aspectes. Jo en el model meu poso que hi ha guerra per fora i comunió per dintre, i la guerra no és dolenta mentre en el fons hi hagi comunió, i la comunió no és dolenta si hi ha guerra fora, però la comunió sense guerra és la unitat uniformadora que mata, que desfà les coses. I la guerra sola, la guerra per exemple de Bòsnia, sense que hi hagi una fraternitat bàsica, oi? La guerra per exemple ritual que tenen els cérvols o que tenen els llops, oi? Que lluiten entre ells, oi? El mascle conductor, això és una guerra ritual. A l'edat mitja encara es conservaven aquestes guerres rituals, almenys en bona part. Això s'ha perdut entre... Si heu vist pel·lícules de l'oeste, no? D'aquestes dels indis, els indis entre ells tenen unes lleis, tenen un honor i tenen unes coses, i si es perd això llavors la guerra és terrorífica. Però si suprimim totalment la guerra desapareix tot l'estímul per viure, i llavors seríem una pasteta tots plegats. És a dir, l'amor sol és una pasteta, i la guerra sola és un desastre. Llavors no sé si això... He volgut destacar només dues àrees, però evidentment són 26. Doncs per acabar, li demanaré al Jesús que si vol posar-te per aquí. Sí, passa. I ja acabarem. Seus aquí, seu aquí. Només poso targetita, una targetita aquí. No és per falta de pressupost, no, és que per falta de temps. Continuando la liturgia, como muy bien ha dicho Luz María, preparada por nuestro amigo, y haciéndome un poco, tratando de ver estos pocos poemas que voy a leer, de alguna manera, cómo podían encajar un poco con el contexto de este acto, me ha ido bien oír a Luis María cuando ha hablado de guerra y lo otro que has dicho, de paz, de amor y de amor. Porque claro, estos poemas, evidentemente, hay guerra y hay amor. Y esto lo veréis. Y entonces a veces hay gritos que es la guerra, pero es que dentro hay amor. Y a veces hay amor, pero por dentro aquello está que huye. Y mira, por dónde ve mi preocupación de cómo podría esto encajar un poquito, que no fuera una cosa que viene aquí, ya que viene esto, creo que por ahí sí que puede encajar. Que claro, a mí los poemas cuando los leo me gusta hacer comentarios, pero en esta ocasión el tiempo que se dispone no me va a permitir, a no ser que sea una cosa muy rápida, pero bueno, vamos a empezar. El culpable. ¿Culpables? Yo no veo culpables. Hay víctimas, pero no culpables. Todo nos condiciona, nos vive, nos arrastra, confunde y desordena. No puedo culpar a nadie. Pero a la vez, pobre de mí, ¿qué oigo desde que yo era un niño? ¡Culpable! ¡Culpable! Todos me acusan, juzgan y sentencian. ¡Culpable! Y tengo sueños pesadísimos, un punzante dolor punzante, un dolor de cabeza inmenso de cabeza. Mi cuerpo sufre y mi alma tiembla. Si no encuentro culpables, si para mí nadie es culpable y todos me señalan y gritan culpable, soy en verdad culpable, el único culpable, el culpable. Así que debería acudir a las montañas, descender por todas las calles, asomarme a todos los abismos y gritar con todas mis fuerzas, culpable, soy culpable, el culpable. Hermanos, sois mis hermanos, cosas, animales, astros, ríos y selvas turbadoras. Hermanos sois, minutos, días, horas.
seres enanos y descomunales. Hermanas las auroras boreales, las tormentas, las playas, faunas, floras, las calladas especies, las cantoras, los fuegos y las tierras virginales. Y las cuevas, las lunas y los vientos, todas las variaciones y aventuras, el grito hiriente y el rumor lejano, todos los infinitos fundamentos y todas sus extrañas criaturas. Tú incluso, hombre terrible, eres mi hermano. Todo vale. Que sí, que todo vale. Estoy harto de tanto solo vale. Esto vale, esto no vale, vale aquel no vale. Todo vale. Lo sé, este es el mundo del solo vale. Siempre hay unos que deciden lo que vale y lo que no vale. Solo es eso. Siempre hay unos que imponen lo que vale para ellos y lo otro no vale. Ellos, los pontífices, los honorables. Pero todo vale. También en este mundo estamos los del todo vale. No nos querrán, para ellos seremos lo que no vale. Pero así va ese mundo, el mundo del solo vale. Aquí nos salvamos todos, o aquí no se salva nadie. Que sí, lo sé, todo vale, mamíferos, todo vale. Si la muerte por fin nos perdonara y los seres gozáramos la vida sin perderla, constante, enardecida en lo eterno, si el tiempo no reinara. Qué mágico existir si se abrazara nuestra ilusión al mundo y encendida permaneciera siempre. Y qué sentida la aventura si siempre navegara. Más que perdón vendría de la muerte, si ella solo es disfraz, encantamiento de la vida, si es esta quien destruye y quien nunca perdona, ni otra suerte puede venir de su engañoso aliento. Madre y verdugo que traiciona y huye. Rara síntesis. Todo lo encuentro raro, muy raro, absurdo, muy absurdo. No salgo del asombro. ¿Y qué asombro tan raro y tan absurdo? Claro, todos me encuentran raro. Y qué absurdo que todos me encuentren raro, y qué asombro que no se vean raros y absurdos. Es muy raro que vivan sin asombro, que no vean lo raro y lo absurdo que es un vivir tan raro. Todo es raro, muy raro. Qué universo tan raro, y qué asombro, y qué morir tan absurdo y tan raro, qué asombro tan absurdo y qué absurdo tan raro. Claro, todos me encuentran raro. Escribí el poema, creo que más místico y más libertario posible. Si ya tuviera tiempo, pues me gustaría, y lo pienso hacer dentro, no quiero tardar mucho en presentar mi pensamiento, misticismo libertario, porque esto es una cosa que, como encaja esto, lo místico y lo libertario juntos. Bueno, pues escribí en su momento un poema que creo que es lo más místico, lo más libertario juntos que se pueden reunir. Y eso que es un tema que, claro, normalmente ese tema en la literatura se ha utilizado bastante, pero de una manera jocosa siempre, de una manera burlesca. Y autores como Quevedo, indiscutible, pues lo ha utilizado, y no sé, y hasta última, el mismo Segarra también utiliza poemas de estos, así, bueno. Y esto, pues, es muy serio esto, no es para tomarse la broma esto. Es muy profundo, es muy serio. Sobre todo el último verso creo que es la clave del poema. A la mierda. Mierda. Yo te saludo complacido. Cuando sales patética y caliente, luego de abandonar en el crujiente alimentado cuerpo tu sentido.
Nada sin tu calor se ve nacido, ni sin verse en tu espejo es inocente. Mierda, pues nuestro fin es tu presente. Desecho no, sino vivir cumplido. Es tu fermento el que transforma en huerta un universo lleno de intestinos, danza de lo cocido y de lo crudo, porque sin ti la tierra es tierra muerta, solos y muertos todos los caminos. Mierda, madre común, yo te saludo. Y aplausos más flojitos. Bueno, ¿cuánto me queda? ¿Cuánto dispongo? 10 minutos más, por ejemplo. ¿Cuánto sigo? ¿Sigo 10 minutos más? ¿Un par de poemas más? Está muy muerto esto. Hoy no soy capaz de... No puede ser esto. No soy capaz de... Si la poesía no es capaz de mover los ánimos, no. Sí. Vamos a ver. Voy a leer un par de poemas más. Balada del soldado conocido. Es una vergüenza lo que ocurre con todo esto de los soldados y de los ejércitos. Es una vergüenza. Sobre todo cuando viene la cosa lacrimógena y viene la cosa de... Como digo, es el soldado conocido. Era muy conocido. Le conocían muy bien los que le habían perdido. ¿Qué significan todos los monumentos al soldado desconocido? Era muy conocido. Todos eran muy conocidos. Dejad de enviarle flores los mismos que le habéis destruido. Vosotros os convertisteis en soldado y en desconocido. Es el soldado conocido. A la soledad. Hiéreme, soledad, alzando el vuelo. Funde mi sentimiento en tu templanza, y luz será cuanto el mirar alcanza. Siempre esa luz me ha atormentado anhelo. Arroja de mi faz velo tras velo. Úneme en alegría la añoranza, pues solo ha de salvarme tu alianza, solo ha de consolarme tu consuelo. Hiéreme fieramente, esencia herida, hiéreme hasta encontrarme lo perdido entre lo humano por buscar lo humano. Alienta mi verdad en ti advertida, y así, en silencio, por el mundo herido, llévame como a un niño de la mano. Y para terminar, pues ese que me había dicho Michelet, creo que lo tengo por aquí, del Covent Garden. El Covent Garden es ese, bueno, ya os sabéis, aquel famoso y grandísimo mercado de flores y de frutos que había en Londres. No sé, ahora creo que también hay algo, pero no es lo mismo que había antes, por lo que último he oído. Pero yo no he estado en Londres, pero bueno, todas las películas, los reportajes, está lleno de imágenes de ese mercado famosísimo. Y lo que a mí me llamaba la atención pues es esta mezcla, de esta coexistencia de flores y de frutos. Y escribí este poema, que, perdonad un momento, que está por aquí, con el que podíamos terminar esta pequeña... Sí, mejor, mira, 36, página 36. Esta pequeña lectura. En el Covent Garden. Quiero morir en el Covent Garden, entre las flores y entre los frutos, entre las verduras, entre los animales. Quiero morir junto a los carros que transportan cebollas y tomates, junto a las rosas y a los jazmines, entre melones y guisantes, entre azucenas y coles, en el Covent Garden, en el Covent Garden. Quiero morir rodeado de plátanos, hundido entre las fresas salvajes, oliendo a margaritas y a pimientos, respirando el aire de los campos lejanos, entre el bullicio de las carretas y de los bares. Quiero morir entre el tumulto de los inocentes, de los ambulantes, y cubrirme de acelgas y de claveles, y que se confunda mi sangre con el rocío de las uvas.
Quiero morir apretujándome entre los madrugadores, entre los transportistas, en el Covent Garden, que nadie se dé cuenta de que me muero, de que se muere nadie. Cerrando mis ojos junto a las calabazas, junto a las madreselvas, abrazándome a las patatas y a los limones, perdiéndome entre las pieles y entre las suciedades, entre las risas de las mujeres generosas y entre los salivazos de los chatantes. Quiero morir entre las flores y entre las frutas. Quiero morir en el Covent Garden. No es proporcionado el aplauso a la poesía. Por eso aplaudimos poco. No porque sintamos menos, sino porque esto es calidad y lo otro nada más es cantidad. Porque somos débiles. Caramba. Vaya poesía que te he hecho. Caramba. Bueno, pues Si voleu prendre alguna cosa... para terminar la liturgia, ¿no? Ahora viene el ágape. Sembla que... Jo crec que començarem ja, no? Escoltem... de cartes i aquest llibre. Bueno, se acabó la fiesta. A veure si fas feina.